Som el CRAC, el Centre Rubinenc d'Alternatives Culturals, una entitat autogestionada i independent. L'objectiu és ser un espai de dinamització sociocultural a Rubí i punt de trobada per a entitats i ciutadania. Mirem pel medi ambient. Som punt de recollida d'oli usat i punt de venda de cobòlum, una entitat que produeix verdures ecològiques i cultivades a les zones agrícoles del nostre entorn. Col·laborem amb instituts fent acció comunitària i educant a la participació ciutadana. Actualment, i donat el temps de pandèmia, hem hagut d'adaptar els tallers que fem al CRAC. Tot i això, seguim. Encara que no siguis sòcia del projecte, pots participar i gaudir de les diferents activitats. Tots aquests tallers els agrupem en 6 eixos: àrea expressió, salut i benestar, música, recursos i humanitats, acompanyament a les maternitats i tallers infantils. De concerts, vermuts musicals, teatre i poesia, oferim una programació cultural alternativa amb xerrades, taules rodones i debats sobre temes trencadors i dissidents. Durant el temps de pandèmia, vam desenvolupar el caire social del CRAC amb grups de suport mutu, recollida d'aliments i creant un grup de cotones costureres que feien epis per a residències. Fem 10 anys. Volem continuar. Ens ajudes?